Som Taller de Ràdio i esta és la notícia destacada, que avui mos porta fins a la localitat de Bocairent, on la residència de la tercera edat ja és una realitat, amb el desig de que es convertisca en la casa comuna dels nostres majors. Segons paraules de l'alcalde de Bocairent, Josep Vicent Ferrer, quedava inaugurada aquesta setmana la residència del Sagrat Cor de Jesús amb la presència de la consellera de Benestar Social, Angélica Suig. La renovada instal·lació ha rebut una inversió de més d'1 milió d'euros. D'aquesta forma, la residència compta amb els recursos necessaris per a que les persones majors puguen accedir a les atencions que més necessiten amb la màxima qualitat possible. Segons la consellera Suig, la titular de Benestar Social, ha remarcat que els projectes impulsats pel seu departament demostren el ferm compromís i l'esforç que el Consell està realitzant per a millorar la qualitat dels recursos assistencials per a les persones dependents de la comunitat, al mateix temps que se'ls ofereix una atenció especialitzada i uns serveis que estiguen adaptats a les necessitats específiques que requereixen. Per la seva banda, l'alcalde de Bocairent ha enumerat una llarga llista d'agraïments a les persones necessàries per aconseguir dur a terme l'actuació, el que semblava impossible segons Ferrer. També va tindre un record ben emotiu per a tots els usuaris que s'han deixat enguany amb l'esperança de tornar, que van contraposar amb el moment més entranyable de la legislatura viscut el passat dilluns amb el retorn de tots aquells que sí ho han pogut tornar de nou. L'alcalde de Bocairent també ha ressaltat el compromís col·lectiu de tots els veïns amb el centre, ara com en 1904 quan es va impulsar la seva construcció, de la mà de l'arquitecte Vicent Pasqual, qui va crear un edifici emblemàtic amb una gran importància arquitectònica i cultural. Més informació la tenim en www.tallerderadio.es. Més notícies d'ací una hora i ara el deixem en companyia de la millor música.